Va, tu a l'olla. En quin lloc més estrany que he aterrat avui. Data d'arribada. 2011. Segle XXI. De glera triglicèrid. Ha estat un aterratge silvestre. Com les maduixes silvestres. Caram! Per la vitamina C. Hauré de buscar certa cobertura. Pip, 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 pip. Ja tinc cobertura. Som a la vila de Prat de Comte. Comarca de la Terra Alta. Temperatura? Diguem-ne que fa bo. Fa uns dies que estic molt esportiu i vull fer la marató, una prova olímpica de cursa de fons de 42 quilòmetres. La marató, una prova olímpica que va inventar-se un grec anomenat Filipides. I, esclar, per córrer la marató o fer molta gimnàstica cal també fer molt exercici i escalfament. Ah, i també cal una bona alimentació. Ara sí. Avui, en aquesta escola on m'he desplaçat, em cuinaran una amanida tutti frutti, que, per cert, conté la cirera, que va molt bé per l'elasticitat. Hola, això és l'escola de la Mare de Déu de la Fontcalda? Sí! Avui, al Tastafruita, l'agent secret i viatger en el temps Martí Massafré té la missió de buscar fruites perquè vol córrer una marató. I això no és poca cosa. I ja que els alumnes de l'escola Mare de Déu de la Fontcalda, de Prat del Comte, cuinaran una amanida tutti frutti a la melmelada de manzana, els demanarà una carmanyola amb amanida i algunes pomes per berenar i emportar-se-les cap al futur. Veig que ja esteu preparats. Doncs podeu començar a cuinar. En aquesta amanida hi ha poma, cireres. Un moment! Abans de cuinar i menjar-nos el plat que toca, sí, netejar-nos les mans. En aquesta amanida hi ha poma, cireres, formatgets, tomàquet, poma, no, ja les he repetit de vegades, ara me'n recordo, enciam, Este plat se prepara primer tallant l'enciam. no me'n recordo De segon, tallant les cireres, o per abreviar una mica, tallant tots els ingredients i en acabat, fer la salsa de melmelada de massana. Després fiquem oli i vinagre. Si no queda prou líquid, fiquem una mica més d'oli i fiquem la melmelada dins. Després, per acabar, fiquem l'enciam primer i després podem ficar tots els ingredients en ordre aleatori. I després ficar la salsa i llavors la podem menjar. El truc de netejar-se les dents. La massana serveix per quan mossegues te limpia les dents en la pell, perquè la pell arrellissa les dents i això limpia totes les bacteris que té això, les dents, i així preveneix de les càries i de gingivitis i totes les malalties de les dents. Oh, quin plat més acolorit! Aquesta amanida tutti frutti amb melmelada de manzana. Què us sembla si pensem al rànquing de posicions? Sí! Au, el rànquing.
I, evidentment, l'amanida s'ha de menjar amb una forquilla. Ara sí que tinc l'energia suficient per córrer la marató. Potser massa i tot, no?